Hola, em dic Nanda, sóc la cuinera del restaurant Nyam Nyam. És un restaurant familiar que portem el meu fill i jo, el Ferran, que està per allà perdut. Fem arrossos al moment, arròs caldós, paelles, arròs negre, tot tipus d'arrossos. Tenim una terrassa molt maca, un menjador a la part de dalt que podeu venir a fer festes o dinars familiars. Esperem que vingueu i, doncs, aquí estem, per vosaltres.